El Cira acull des del passat dilluns el Mundial de Pilota, que està tenint un gran èxit de participació. També és una espectacular l'organització, i ara que estem arribant a l'Equador d'este campionat d'àmbit internacional, és on es donen cita els millors esportistes de l'esport de la pilota. 5 jornades plenes d'activitat en les modalitats de joc internacional, frontó, guambol i llargues. Cal recordar que les seus a partir de demà són el Pérez Puig, el recinte ferial i la final el dissabte en la plaça de la Generalitat. Es pot accedir en entrada lliure i gratuïta. Sobretot avui tenim una alegria. La modalitat de joc internacional, la selecció valenciana ha guanyat la final a la selecció italiana. Per tant, s'ha convertit en el campió del món del joc internacional. Com a regidor d'Esports vull manifestar-vos que este Mundial de Pilota està seguint un total èxit. El Cira ha deixat bocabadats a totes les delegacions que han vengut fins al nostre poble per a participar en aquest torneig. Des d'ací vull animar a tots els cirenys i els cirenyes a que s'animen a assistir tant demà com el divendres i la final del dissabte en la plaça de la Generalitat. Anem a disfrutar del millor esport, del nostre esport, de l'esport dels valencians.